La selectivitat s'acostuma a descriure com una de les etapes més difícils de la vida de tot estudiant, però a la Festa Major de Granollers, Blaus ha convertit les proves d'accés a la universitat en un joc molt esbojarrat. I és que les calabirres d'aquest any, l'activitat que consisteix a muntar caixes de cervesa per arribar al més alt possible, ha servit als equips aspirants per veure si són vàlids per entrar a la Universitat Popular dels Blaus. Poder accedir-hi no ha estat senzill, ja que l'entitat Blauxama ha afegit a la gincama proves noves per augmentar la dificultat i també la diversió. Una roda, que és una roda que quasi és un metre 80, que és una roda que s'ha de posar de peu, un dels participants s'ha de posar dins de la roda i s'ha de fer girar la roda. Llavors s'ho passen superbé i a partir d'aquí aporta la caixa cap a l'escalador i l'escalador va muntagant caixa rere caixa. De les 90 persones inscrites a l'activitat, l'entitat va haver de seleccionar 10 grups de 3 persones per poder participar. Els que finalment ho han pogut fer, després de lluitar per fer el millor resultat, fan una molt bona valoració de la proposta. Molt xula, molt divertida. Al final t'oblides que estàs competint i és passar una bona estona amb els amics, molt bé. Totalment. Des de molt alt, però ha estat prou bé. En el meu cas ha sigut memorable, és la meva primera Festa Major aquí, i bueno, increïble. Tots els grups participants han aprovat la selectivitat, però com a qualsevol examen, els guanyadors han estat els que han aconseguit matrícula d'honor.